Bueno, em dic Conxita Coll, Braquets, i vaig néixer l'any 25, tinc 85 anys, i el penjol fa molts anys que els porto. No recordo ben bé la data, però fa molts anys i n'estic molt contenta. Jo som molt peruca, amb el sentit, i com que estic sola, em va semblar que això em faria molt bona companyia, principalment per la nit o així. Perquè és una cosa que sempre tens la sort de poder-te'l tocar, i jo tinc un fer que no me'l toco mai, ni per dormir, ni per anar al carrer, ni res. Molt sovint em truquen, molt sovint. Aquesta setmana passada també em van trucar, un cop, però molt sovint. I després són molt amables perquè almenys et diuen, bueno, doncs passi-s'ho bé, una abraçadeta i un petonet, i això també t'anima molt, no?